Mà estesa en política, que passem doncs en aquesta legislatura constitucional circumstància. Senyor Jorge Covefont, donem el millor de nosaltres. Voldríeu atançar-vos a la presidència, sisplau. Prometo. Si així ho feu, bona Andorra serà. L'investidura va voler deixar molt clara l'actitud en què assumiu el càrrec. La votació d'ahir al vespre em va investir cap de govern. Regala mica. Aquest és un altre moment a superar, com tants i tants moments s'ha superat a Andorra. Hi ha el tema de la BPA, vaig dir-ho ahir amb el discurs d'investidura, això tampoc ens té de tetanitzar. Hi ha un projecte en marxa, el tom de la transparència, de la bona cooperació, d'estar dins dels estàndards europeus. La BPA no té d'amagar una altra part, diguem-ho clar, potser. La BPA, el que hem fet 4, i no pas la BPA en tota la seva globalitat, el que hem fet 4 no té d'amagar el que és Andorra. Andorra és un país de gent treballadora, és un país comptat per la transparència, que té un sistema fiscal homologable, que va també de forma decidida amb els estàndards també de l'OCDE, també ho he dit, sense cap classe d'hipocresia, que hi anem tots plegats. Ha fet aquest camí, i aquest camí, més enllà d'aquesta sostragada de la BPA, tindrà una continuïtat. Per tant, ja soluciona l'urgent, però no deixa de costar l'important. I l'important és continuar cada una d'aquestes reformes. El grup que em dona suport, el govern que constituïa d'aquí unes hores, hi creu fermament. Conservar els sectors tradicionals, però també diversificar la nostra economia perquè el que en dic, una nova Andorra complementària a el que tenim pugui néixer. I néixer de què? De lo que sempre tindrà de ser Andorra, i sempre penso que ha sigut, de les bones pràctiques. No? I també d'un sistema financer sòlid, solvent, responsable, respectuós contra el blanqueig,